El mercat dels dijous de Sant Cugat, conegut de forma popular com el Mercadillo, podria abandonar el carrer Major, el carrer de l'Endavellada i la plaça Pere Sant i perllongar-se fins a l'avinguda de Cerdanyola. Així ho va anunciar la tinent d'alcaldia de Promoció Econòmica, Ocupació, Empresa i Comerç, Helena Vila, al darrer ple de gener, després de respondre a una pregunta pronunciada pel regidor de Junts per Sant Cugat, Albert Salaric. Creiem que les quatre parades que hi havia a l'Endavellada, doncs se'ls podria buscar una altra ubicació. La proposta anava en la línia d'allargar el Mercadet cap a l'avinguda Cerdanyola, per tant, ara mateix totes les possibilitats estan obertes. Això ja ho vaig avançar a la darrera taula de comerç. De fet, també em vaig comprometre i així serà, que serà un recorregut, un circuit consensuat amb els comerciants. I en tot cas, precisament pel que fa al carrer Major i al mercat, i a Pere Sant, és un canvi de parades, però en cap cas és eliminar les parades perquè creiem que ja funciona, i de fet el que volem precisament treballar en una nova proposta és que funcioni més, perquè ens hem donat compte doncs, que aquesta discontinuïtat fa que la gent no acabi pujant fins a dalt. El nou recorregut del Mercat dels Dijous s'està acordant amb els comerciants i els veïns del centre. Hem volgut acostar-nos fins al Mercadillo per conèixer què pensen paradistes, comerciants i clients sobre aquest possible canvi. Sí, hombre, que lo trasladen, va bien. A mí me da igual. Les gustaría, ¿no? Sí, hombre, sí, claro que sí. Home, pues no ho sé, la veritat, seria provar-ho. Però si després va malament, no sé què faríem. Que no ho sé, tenia que mirar el puest, tenia que mirar-ho i xerrar-ho, és que no sé, no tenim ni idea ja, no has comentat res, de moment no has comentat res. I es ven bé o no aquí? És un dels millors llocs? No, millor és cap avall, a la plaça del monestir. Aquesta és la millor. Sí, per això et dic que potser sí que estaria bé anar cap avall, però bueno, a vegades els canvis no van tan bé. No, allí no. No t'agradaria? No, a mi no, vaja. Estàs content en aquesta ubicació? Bueno, m'agradaria millor al centre, on està totes les parades, on està la fruita i això, això sí, però bueno. Hombre, la avenida Cerdanyola es muy guapa, muy grande y muy bonita. ¿Debería vida? Hombre, claro que sí, la calle que han hecho ahora está muy bien. Sí. Yo creo que o sea, todo puede ir junto, ¿no? Un recorrido. A ver, yo on estic bé, o sigui, yo no ho sé, yo si estic aquí estic bé. Albat, aquí está tot el centre de les tendes i de més, que també li dona vida a les tendes, al mercat. I jo què sé. Després farà l'intervent el que tingui de fer, però de moment... No ho sé, no ho sé. Sí, no ho sé. Sí, ni era millor ni era pitjor, jo què sé. O no em vol posar, no em volen posar, o sigui, no ho sé res. Nosaltres ho veiem bé, perquè nosaltres tenim la parada aquí i a l'estiu a la gent gran li costa pujar. Llavors nosaltres ho veiem bé. Ara, no sé on ens reubicaran, ni ens han informat el placer, de moment, i en principi nosaltres ho veurem bé. Pues, nosaltres la veritat és que no estem gens d'acord. Vull dir, a part trobem que és una equivocació, és una cosa que ha sigut una tradició de sempre. La gent que ve a la botiga ens ho està dient i està dient que és una equivocació molt gran. Aviam, esperem que ens facin cas i que ens deixin aquí el nostre mercadillo de cada dijous. No lo hemos escuchado, pero nos iría muy bien. ¿Sí? ¿Estaríais contentos? De que nos las cambiaran a otro lado, sí. ¿Sí? ¿Por qué? Porque aquí estamos todos y no vemos nadie. De que lo ves bien, ¿no? Es detrás del monestir. Estaría bien. Por lo menos no estaríamos en una calle aquí solos. Porque en la calle esta ya podéis ver que no hay nadie. No. ¿Cuántas paradas? O sea, aquí tres paradas. Tres paradas contadas. El mercado está en el otro lado. ¿Se vende mucho aquí o no? Nada. Doncs a mi em sap molt greu, la veritat. Nosaltres portem 40 anys aquí i jo de petita ja sempre he vist el mercadet i molt més ple i donava molta vida a la zona. Doncs em sembla una opció no gaire bona perquè ja ens ha perjudicat la remodelació del mercat. Que el mercat ara és un no mercat i aleshores això ens ha perjudicat. Si ara ens treuen també les parades, molt malament. Jo seria partidària de que fessin una extensió, que ampliessin, però que aquí no ens les treguin, la veritat. Jo aquí no estamos muy bien. No? ¿Por qué? No, porque una, el tráfico, que pasan furgonetas a todas las horas, cuando dejo el coche aquí no puedo cargar, luego la bajada cuando llueve el agua, muy estrecho, estamos incómodos aquí. ¿Y se vende o no se vende? Flojo. La gente hace así por ahí, se asoma por allí y ya ni suben.
no es... Hay que ver el sitio también donde está ubicado y verlo bien. Pero yo aquí, yo la verdad, yo preferiría cambiarme. Som la tercera generació, portem aquí al carrer de Vallada més de 50 anys, donant-li vida a Sant Cugat, ens estimem molt Sant Cugat, i sempre hem estat aquí amb els veïns i amb els comerç donant-li vida. I aquest carrer ha de tenir parades, ha de tenir parades i li tenim que donar vida perquè sí que hi ha continuïtat. Han dit a l'Ajuntament, a precs i preguntes, que no hi havia continuïtat, i és fals. Han de vindre els polítics aquí a mirar el moviment que hi ha, i sí que puja la gent cap a dalt. Que els paradistes d'aquí, que són quatre, i jo, nosaltres ens volem quedar aquí, molt bé, doncs posem altres paradistes aquí i cap problema. Malament, evidentment, malament, perquè dinamitza aquesta zona i si la voluntat real és de dinamitzar-la, si marxen anem malament. I no, preferirien que es quedessin i si es volen marxar, doncs que ocupessin uns altres que volguessin estar. Y así, lo veiem així. Preferim que estigui el mercadet. Bueno, pero hemos oído rumores, pero a nosotros no nos han comunicado nadie nada. El ayuntamiento no nos ha dicho nada, ¿no? No. ¿Y cómo lo veríais vosotros ese traslado? Pues no lo sabemos, como no nos han dicho nada, no lo sabemos. Lo que pasa es que aquí es verdad que estamos muy estrechos y también muy flojos y encima en cuesta abajo no sabemos lo que haremos. Però estem incòmodos, la veritat que sí. Pues no estem gens d'acord, la veritat, perquè cada vegada passa menys gent, el carrer està perdent molt, moltes botigues estan tancant, i el dijous, que és l'únic dia que ens dona una miqueta de vida i tenim gent que vulguin treure les quatre parades, pues no ens sembla bé. Nosaltres no, volem plantejar que si volen treure parades d'un altre lloc, pues que omplin més el carrer o que facin un estudi i mirin de portar paradistes nous. ¿Y os gustaría trasladaros? De momento estamos aquí, llevamos ya bastantes años. ¿Estáis contentos con la ubicación? Sí, nos gustaría que fuera un poco más ancho, la verdad, para los coches, para todo, pero bueno, ya estamos acostumbrados. ¿Y si el ayuntamiento os dijera, tenéis que cambiar de sitio? Pues no lo sé, la verdad, no me lo he planteado tampoco. ¿No? No. ¿Se vende bien aquí o no? A ver, ahora está la cosa como está, como todo, pero más que todo que la clientela ya nos conoce del sitio que estamos. El mercat dels dijous ja va experimentar un canvi d'ubicació important fa 20 anys, arran del Pla del Centre de l'any 2000, quan les parades es van obrir a la nova plaça d'Octavià. Aquest nou canvi podria tornar a reformular, de forma significativa, la configuració del popular mercadillo de Sant Cugat.